Hola, què tal? Bon dia. Hem recuperat el sol. Encara este matí hem tingut alguns núvols en zones del litoral, del sud de València, del nord d'Alacant, al llarg de la matinada algun pluixim de caràcter dèbil, però hem recuperat el sol. Això sí, ho hem notat esta passada nit amb una baixada de temperatures que ha portat gelades a les comarques de l'interior i el dia començava amb presència d'alguns núvols, com veurem en les imatges en canal visible. Ahí tenim aquests núvols al litoral de Castelló, també alguns que se veuen a la zona del litoral del centre i sud de València, a les zones del litoral i prelitoral d'Alacant, i també destacar aquestes taquetes d'ací. Estos no són núvols, és la neu acumulada en la zona del Maestrat, i també podem veure a la zona de Sierra Nevada com els gruixos de neu han sigut importants. Una bona notícia també per als aficionats als esports d'hivern. Avui començàvem el dia amb aquests núvols, alguns que s'han vist a les zones de muntanya de Castelló. No descartem que hagin deixat alguna volveta de neu, i també aquests núvols més abundants en les zones de la Marina de la Safor. L'entrada de vents de mestral escampa els núvols, i tot i que les temperatures mínimes han sigut més baixes, les màximes tendiran a pujar, encara amb vents de mestral que donen algunes ratxes i que a poc a poc faran que la mar vagi quedant encalmada. De cara als pròxims dies, demà, dia que donarem la benvinguda a l'hivern, quan siguin, falten un quart d'hora per a les 12 del migdia, tindrem apenes alguns intervals de núvols, l'ambient serà prou fred esta pròxima nit, encara bufarà una miqueta de vent de mestral amb ratxes moderades al nord. Atenció, perquè les gelades seran freqüents a totes les zones de l'interior, i a les zones del litoral les temperatures també seran 2-3 graus més baixetes que aquestes últimes nits. De vesprada podrien aparèixer alguns núvols en zones de muntanya de Castelló, deixar caure alguna volveta de neu, coses inapreciables, coses molt poc importants, i també baixaran lleugerament les temperatures màximes. De cara als dies següents, dijous, tindrem el pas d'alguns núvols per litoral de la Comunitat Valenciana, encara amb vents de tramuntana de regal que mantindrà la mar una miqueta alterada, però de cara a últims de setmana i de cara als dies de Nadal, l'anticicló serà qui predomina la situació meteorològica, deixant nits ben fresquetes però temperatures molt suaus al centre del dia, vents fluixos de xaloc, la mar més tranquil·la, i sobretot destacar l'estabilitat i la suavitat de les temperatures més o menys cap al migdia.